El copríncep episcopal Joan Enric Vives ha ofert aquest dijous la tradicional recepció de Nadal a les autoritats i al poble andorrà. L'acte, que s'emmarca en les celebracions nadalenques, té el discurs del copríncep episcopal i l'arquebisbe d'Urgell al seu punt àlgid. Durant el discurs, Joan Enric Vives ha parlat de recuperar la fraternitat com a valor moral i religiós, tal com proposa el papa Francesc. En termes més específicament andorrans, el copríncep ha proposat, entre línies, una millora de la llei d'immigració andorrana. Tots els ciutadans d'Andorra estem cridats a construir una comunitat formada per germans que s'acullen recíprocament i es preocupen els uns dels altres. Que no ens passés que caiguéssim en el que el papa Francesc denuncià des de l'illa de Lampedusa, aquest lloc de dolor i de mort, entrada pel Mediterrani a l'Europa dels drets humans, que sovint tanca les portes als emigrants i als fugitius de les opressions dels seus països del món d'avui. El copríncep també ha mencionat el respecte a la vida, inclosa la dels no nascuts, refermant la seva posició contrària a qualsevol legalització de l'avortament al Principat d'Andorra. L'individualisme, l'egocentrisme, el consumisme materialista debiliten els llaços socials i fomenten la mentalitat del descartar, que porta a l'abandonament dels més febles, dels qui són considerats inútils, siguin vells, nens no nascuts, malalts, persones dependents. Per Vives també és bàsic dotar els joves i infants d'un futur amb esperança. Les justes ambicions de les persones, les aspiracions, sobretot si són dels infants, especialment dels joves que estrenen el futur, no es poden frustrar o ultratjar. No es pot defraudar l'esperança de poder realitzar-les. I entre tots els andorrans ens hem de fer capaços de preparar un futur amb esperança pels nostres joves. En el seu discurs també ha lloat la figura de Mandela com a líder global i referent ètic en la lluita per la pau. Antoni Martí, cap de govern d'Andorra, no ha volgut valorar els tocs d'atenció a la política andorrana i n'ha fet un resum general. No ha sigut un discurs institucional, però penso que ha sigut un discurs humanista i humà. La referència a Mandela era obligada, és un referent que ha perdut l'humanitat, i a més ha parlat de fraternitat. I la fraternitat és un d'aquells valors que, independentment de moments més o menys bons econòmicament, té de perdurar. Perquè, en definitiva, les societats solament evolucionen en positiu, i em sembla que és el discurs més important que ha tingut el senyor copríncep, si realment els valors eterns, els valors de sempre, es saben conservar. La recepció de Nadal ha finalitzat com és habitual amb un brindis i amb el desig de passar unes bones festes.